de tot ho fos i amb el barret fent un gran gest de saludats amb una noia i amb un soldat server innocent malvat rebent el mur somriuen tots la gent del mal món a sort dels desviats donant la veritat i qui deu ser un malobé que vol té i que carai han explicat que li provoca aquests nivells d'il·laitat. Encara no saps si sóc bo, encara no tinc sinfonit la mà de gesta que es perdem per la por, encara no saps si tinc l'ànima pura o si enganxo les prestacions, encara no he dit quants minuts necessito que llois aquesta cançó, encara no he dit si la joia dels altres em porta només alegria o em fa brollar dins un perill de matriu, una forma subtil de dolor.